Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us proposo la ressenya de l'acusació, de l'autor nord-coreà Bandi. Es tracta del primer llibre escrit a Corea del Nord que ha aconseguit eludir la censura. És un recull de 7 relats de ficció en què l'autor critica mordaçment el règim totalitari del país durant l'època dels líders suprems Kim Il-sung i Kim Jong-il. Kim Il-sung va ser el primer líder del país després de la fundació d'aquesta nació, i el va succeir el seu fill, Kim Jong-il. Kim Jong-il és el pare de l'actual líder nord-coreà, que tothom coneixem, Kim Jong-un, que va arribar al poder el 2011 i encapçala des d'aleshores aquesta dictadura familiar. Bandi és un pseudònim que significa lluerna en coreà. No coneixem la identitat real de l'autor, ja que, com que continua vivint a Corea del Nord amb la família, va decidir mantindre-la en secret per a protegir-se de les possibles represàlies. El llibre va arribar al sud gràcies a una parenta de confiança de Bandi que va fugir del país i es va refugiar a la Xina. Una vegada a l'estranger va moure els fils perquè el llibre poguera travessar la frontera d'amagat, ocult entre un grapat de fullets propagandístics nord-coreans. Així és com el recull de contes ens ha arribat. Edicions del Periscopi va publicar-lo en català el 2017, amb traducció d'Hèctor Bofill i Hye Yong-hu. Bandi va escriure els 7 relats entre el 1989 i el 1995, i més que per la seva qualitat o valor literaris, destaquen per la denúncia que fan de la cruesa del règim, la corrupció, l'abús de poder i el control de la població. Insistís que des del punt de vista literari el llibre no destaca gaire, almenys al meu parer. No és només que l'estil siga senzill, sinó que en alguns moments fins i tot em va semblar poc acurat. Potser és perquè no acostuma a llegir reculls de contes, però sol tindre un problema amb aquesta mena de llibres. I és que em costa molt acabar de ficar-me en la història i empatitzar amb els personatges com Déu mana. Òbviament, l'autor no només busca criticar el règim, sinó també aconseguir que connectem amb els protagonistes i patim amb ells per les injustícies que han d'afrontar. Tot i això, mentre llegia els contes, encara que sí que podia entendre que el que els passava era una bestiesa i una injustícia, no em tocava la fibra sensible. I és una cosa que he notat que em sol passar, com us dic, amb els relats. Com que són molt curts i amb prou faenes arribem a conèixer els personatges, em costa molt crear-hi un vincle. Més enllà d'això, que més que res és una qüestió personal, el llibre paga la pena de llegir perquè ens ajuda a entendre millor com funciona Corea del Nord. Atès que és un país tan hermètic, en realitat en sabem ben poc, més enllà del que ens arriba a través de les notícies. De fet, em fa l'efecte que per a molta gent el coneixement sobre els dos països, Corea del Sud i Corea del Nord, es redueix a una idea simple, tan simple com que Corea del Nord és la roïna i Corea del Sud és la bona. Estic convençut que fins i tot hi ha gent que no sabria diferenciar-les. Algunes de les situacions que viuen els protagonistes són absurdes des del nostre punt de vista, perquè qualsevol acte que es pugui interpretar com una ofensa al règim o als seus valors pot arribar a arruïnar-te la vida. Al llarg dels relats veiem com la por i la desesperança són les principals ferramentes de control del règim, fins al punt d'aconseguir que la població es mantinga sotmesa i callada. La societat està dividida en una mena de sistema de castes i els responsables del partit, els responsables polítics, tenen tot el poder i se n'aprofiten. Així i tot, la teua reputació o la teua influència no fan que estigues fora de perill. Per exemple, en un dels relats acusen una mare d'anar en contra de l'esperit comunista per córrer les cortines de casa durant la celebració nacional. La dona només ho fa perquè des del pis es pot veure un retrat gegant de Stalin i el seu fill, que encara porta bolquers, el seu fill li fa por, però ningú sembla entendre que la por d'un bebè té ben poc a veure amb un sentiment anticomunista i molt més amb el fet que és això, que és un bebè i que els xiquets de vegades tenen pors irracionals. En un parell de relats més, els protagonistes i les seues famílies acaben degradats i exiliats a la Corea rural per un error, una negligència o una simple mostra de rebuig contra el règim, una mostra mínima de rebuig. Aquest càstig no afecta només la persona en concret, sinó que la vergonya i l'exclusió social s'hereden i persegueixen la família generació rere generació, de manera que esdevenen ciutadans de segona i han de demostrar constantment la seva lleialtat al règim, més encara que la resta de la població. En un dels relats, ni tan sols un vell heroi nacional amb múltiples guardons se salva de les conseqüències de no seguir l'ordre establit.
I en un altre relat, un dels líders del partit s'aprofita del seu poder i influència polítics per a coaccionar una dona i abusar-ne. Un parell de relats més se centren en l'esdeveniment número 1, que són una sèrie d'activitats en què participa el líder suprem en persona i per a les quals es posa en marxa un mecanisme de control brutal. En un dels contes, el protagonista no pot anar al seu poble natal per a visitar la seva mare, que està en el seu llit de mort, perquè cal demanar un permís de viatge i amb l'esdeveniment número 1 no li el concedeixen. En l'altre relat, l'esdeveniment provoca que una multitud s'acumuli en una estació de tren perquè el trànsit està paralitzat. La situació acaba desembocant en un gran tumult i en una estampida que deixa molta gent ferida. Tot i això, el líder suprem es manté impassible i aprofita la situació per a fer propaganda enganyosa en favor del règim i per exaltar la seva pròpia bondat. Per a mi el relat més impactant o més interessant és l'escenari, que posa el focus en la mort de Kim Il-sung, l'avi de Kim Jong-un. Quan Kim Il-sung va morir el 1994, es va decretar un període de dol oficial. Kim Il-sung era una figura gairebé sagrada i s'esperava que la població mostrara la seva pena i li rendira culte. En el relat veiem com munten altars en honor seu perquè la gent puga plorar-ne la mort i deixar-hi ofrenes com si hagueren perdut el seu millor amic o un parent. Fins i tot les persones que han estat maltractades i han sigut degradades pel règim hi apareixen plorant desconsoladament. I és que així tornem una altra vegada a la por, el principal motor que mou els personatges al llarg del llibre. Aquest relat resumeix a la perfecció l'atmosfera que travessa tota l'obra. Estem en una societat que es converteix en un escenari on tothom interpreta un paper i ha de fingir que Corea del Nord és una mena de paradís, plorar per un dictador i mostrar-li una devoció que segurament ni sent. No us puc contar gaire més sobre els relats perquè de fet ja n'he contat prou i com que són tan curts, si entra en detalls us desglaçaré tota la història. Però us recomano el llibre si voleu descobrir un poc més sobre Corea del Nord pel vostre compte. I si ja l'heu llegit, podeu contar-me què en penseu en els comentaris. Això és tot per ara. Espero que us hagi agradat i ens veiem molt prompte en el pròxim vídeo.